Et penses que no m'havia donat que volies tot per tu, Terry? Té, agafa-ho si tens collons. Ei, ei, no et faria això si no necessités la pasta. Perdona'm. Perdonar-te? Només Déu Nostre Senyor pot perdonar-te ara mateix. No engeguis a rodar la nostra amistat per quatre duros, eh? Els amics no es traeixen, Terry! No facis res del que ens puguem penedir, Jaumet. No em tornis a dir Jaumet! Saps que el germà de la Carla Rovira és capaç de ressuscitar pollastres? Sandra, per favor, eh? Home, tots sabem que a Can Torné tots som mills bruixos. Tant com això? No, però si és veritat, sí. Jo ho he vist com ho fa. I com dius que es diu aquest nano? Sergi Rovira Torné, crec que ha arribat la teva hora, nano. Va, joder! Vinga! Senyor Costa, si us plau, no em faci mal, i suplico, perdoni'm. Vostè sap que jo... Perdonar? Ara mateix només Déu Nostre Senyor pot perdonar-te. Moltes gràcies per la comparació, fill. Però jo sóc més jove. Però què fa, senyor Costa? Vostè està boig, em vol matar o què? No em faci mal. Siguem justos. Jo em quedo amb la pistola per salvar la meva vida. I tu et quedes amb la pala, que vas a la vora d'aquell arbre i potser salvaràs la teva, d'acord? Senyor Costa, vostè ha sentit a parlar de la saponificació? Què? Miri, senyor Costa, que si el que realment vol fer és matar-me i enterrar-me, li convé saber que aquest sediment no afavoreix a la descomposició dels cadàvers. Llavors, tindria un problema. De debò? Ara, que si realment el que vol fer és desenterrar un cos, el que hauríem de fer... Calla! Ets un bruixot descarat com totes les dones del Clan Torné! Ara, però com em pot fer això, senyor Costa, si jo vaig ser qui li... Tu no sé qui fores! Només sé qui deixaràs de ser si deixes d'acabar! T'ha quedat clar? On està el teu pare? No ho sé. Ha començat a preguntar coses al Sergi Rovira i ha marxat de cop. Senyor Costa, vingui! Noi, espero que sigui veritat tot això que diuen que se'ls són les mans. Si no, acabaràs fotent-li companyia. Les meves mans només ho han experimentat amb baus, i això... Això és un paio, senyor Costa, que no ho veu. Respecte! Es deia Terry i era el meu millor amic. Procedeix! No ho sé, no ho sé. No és tan fàcil, senyor Costa. Pensi que fa falta molta energia espiritual. El seu amic porta massa temps mort i ha de saber una cosa, que potser tindrà una vida plena de traumes. I jo no sé si sóc capaç de fer-ho. Només vaig fer-ho un cop i va ser... Si has sigut capaç de fer-ho un cop, en seràs capaç dos! Hi ha una possibilitat, senyor, que és aconseguir la resurrecció enganyant la seva ànima, invocant la crida al judici final. Però ha de saber, senyor, que això és una heretgia. Se me'n refot!
I de part de Jesucrist, testimoni fidedigne, el primer que ha tornat de la mort a la vida com a sobirà de reis a la terra. Sigues fidel fins a la mort i et donaré com a corona la vida eterna. Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. Ai, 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 com patiran els habitants de la terra quan sonin les trompetes que els àngels tocaran. I que sapigueu que ningú no podrà prendre el càntic si no és un dels 144.000 rescatats del món. No. No guardeu en secret les paraules profètiques d'aquests escrits. El gran moment ha arribat. I la gràcia del Senyor sigui amb tots vosaltres. Maleït comediant. L'arma abans no faci res del que ens puguem penedir. No, això no és el que penses. El que em penso? Desgraciat. Tindràs collons de tornar a matar-me? Des de fa 15 anys, dia rere dia me'n penedeixo del que em vaig fer. A la merda els calés, Terry! Tinc una casa enorme, cotxe fantàstic, una dona i una filla meravelloses. Collons! No aconsegueixo ser feliç. No puc parar de pensar en el que va passar. Tinc un pes al pit que no sé com treure-me'n. Perdona'm, Terry. Perdona'm, amic meu. Perdonar? Només Déu, nostre Senyor, pot perdonar-te. Terry, sisplau! Ets un estúpid. Si sabessis la veritat, no hauries vingut aquí sinó per pixar-te. Què? Sempre has estat un il·lus i un ignorant. Els amics no es traeixen. Et sona la frase? Robar-te no va ser l'únic acte de traïció que vaig cometre contra tu. O no t'has preguntat mai per què la Sandra s'assembla tant a mi? Jaume! Em vaig equivocar. Però les coses han canviat. Puta mentida! Felicitats, imbècil. Acabes de carregar-te les dues persones que et van salvar la vida. Calla, fill de puta! La meva vida no ha estat mai en mans de ningú! Vols fer el favor d'escoltar-me? Aquell dia, tu també vas caure. Què? La Núria i jo havíem quedat per fugir plegats. Les hores passaven. I ella, que coneixia molt bé el lloc on veníem a rentar la roba bruta, va arribar i ens va trobar morts. La Núria sabia que hi havia un noi capaç de fer miracles amb les seves mans. Però ressuscitar a dues persones alhora era massa per ell. I va haver de triar. I endevins a qui va triar, oi? Contra tot el que jo hagués desitjat, em va triar tu. Suposo que al capdavall encara estava enamorada de la teva simplicitat i el teu sentit de l'honor, per sobre del meu carisma i la meva intel·ligència. No. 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 Tot això que m'expliques no és com ho recordo jo. És possible que no recordis les dues hores que vas estar mort, fins que aquell noi et va ressuscitar. Però de debò penses que aquesta cicatriu que tens al cor va ser de naixement? Et vaig matar un cop. Puc tornar a fer una altra vegada. M'encanta la tecnologia. Ara vés i li expliques a la teva filla que has mort a la seva mare i al seu pare biològic. No. No, no li explicaré jo. L'has que fer tu! Thank you.
Sembla que la invocació ha resultat molt més efectiva del que em pensava. Hauríem de marxar el més aviat possible. Més que res abans que no es desperti aquesta mena de cementiri que heu muntat aquí. I si vas on em sembla, arregla't una mica, tio, que fots una pinta i una cara de mort, eh? Si no, la nena se te n'anirà corrents. Apa, a viure!